començar a trencar la por a l'estat espanyol, posant urnes en un petit poble de 8.700 habitants. Vosaltres vau posar les urnes a tot el país. Vosaltres i nosaltres, nosaltres i vosaltres, som els demòcrates. Ens vau fer il·lusionar. I des d'Arenys de Munt volem reafirmar el suport a les nostres institucions i als nostres representants democràtics. Madrid no es mereix que aneu a declarar. Estem amb tu, president Mas. Estem amb tu. Deixeu que acabi i podrem cridar tot el que vulguem i podrem escoltar-los amb ells. Com deia, estem amb tu, president Mas. Estem amb tu, vicepresidenta Ortega. Estem amb tu, diputat Homs. I estem amb tu, diputada Rigau. I estem amb la presidenta Forcadell. Estem amb vosaltres i us volem agrair que féssiu possible que el poble parlés el 9-N. No acceptarem inhabilitacions per ser demòcrates. Sense lluita no hi ha victòria i els catalans continuarem lluitant fins a aconseguir la nostra llibertat. Compteu amb Arenys de Munt. Visca la terra! Lliure! Ara els donarem al president Mas i al diputat Homs el record i el suport de tota la gent de les consultes i de tot el poble d'Arenys de Munt. Tenim tots preparat. Les plaques. President Mas, això és una reproducció del cartell de la consulta d'Arenys de Munt, la que vam fer el 2009, signada per tota la gent que va participar activament a la consulta, amb mostra de suport. I una peça que també és una reproducció del cartell d'Arenys de Munt, una peça més per poder-la tenir més a mà. I pel diputat Homs també. També n'hi ha una per la diputada Irene Rigau i per la vicepresidenta Joana Ortega. I ara també tenim un petit detall d'una orfebrista d'Arenys de Munt que també els hi vol fer aquest obsequi. És un obsequi, jo penso que especial també. Si pots pujar? Ah, aquí. És de la joieria Munts. Detalls rosa. És un pin de plata amb la imatge del monument a la independència que tenim aquí al Parc de Can Jalpí.
És un detall propi que ha fet la Pili Mus. Us ho guardem i ara, si voleu, Francesc. Bé, bon dia a tothom. La veritat és que, ara que no ens sent ningú, jo us haig de confessar una cosa, que és que m'atabala més això d'ara, per entendre'ns, perquè vaja, em produeix un gran respecte per tot el que representeu gent com vosaltres i com tanta altra, no?, que hi ha en el país, que no pas el que em toca fer demà al dematí, allà a Madrid, no? Moment. La veritat és que en tinc moltes ganes, què voleu que us digui, no? Us ho confesso, no? Perquè tu deies, escolta, no es mereixen a Madrid que hi anem a declarar o que hi vagi a declarar, no? I potser segons com políticament es pot mirar d'aquesta manera, no? Segur que no hi vaig per ells, hi vaig per vosaltres. Hi vaig pel que representeu gent com vosaltres. Hi vaig perquè, conscient que aquest és un procés judicial que té només el nom de procés judicial, perquè és estrictament un procés polític, conscient que això és així, crec que és bo que aquells que tinguem l'oportunitat en nom vostre, més enllà de les nostres filiacions polítiques, i això és una gran responsabilitat que tenim, més enllà, doncs, per tant, del que representem partidàriament, que també ho continuem representant, però crec que jo demà allà a Madrid no hi aniré en nom de la meva formació política ni de la meva filiació política, sinó en nom del conjunt d'un país. Evidentment, mirant-los de fit a fit, els ulls en aquella gent, jo els hi podré dir que nosaltres representem uns valors, representem una determinació, representem una voluntat que és inalterable i insubornable, que és la de la llibertat del nostre país, a través de les urnes, per assolir un estat independent, que és el que ens mereixem i necessitem com a país i com a nació. Per tant, simplement perquè tampoc ara avançaré tot el que intentaré dir-los demà, veurem exactament com va aquesta declaració, no? Però en qualsevol cas, entenent a més l'esperit del que deies, no?, del que es mereixen o no es mereixen, crec que si nosaltres, a nosaltres mateixos, ens ho devem, i així a través, diguem-ne, d'aquestes expressions, com la d'avui, com la que vàrem fer el diumenge passat, el dia 11 de setembre, com la que hem fet en tantes ocasions i cada cop que ha fet falta, i com les que farem cada cop que faci falta en el nostre país, és bo que sabem transmetre amb determinació, amb serenitat i amb arguments que els tenim a aquella gent que encara que no volen escoltar, necessitem dir-los, hem de poder dir-los, no ens ha de fer cosa dir-los, que la llibertat del nostre poble és un fet que de fet ja ha començat. I que a més, el que ens toca fer alguns, a vegades en nom vostre, no només té una mirada en l'estat espanyol, del qual no n'esperem res, sincerament, sinó que té una mirada també a la comunitat internacional. I això no ho hem de perdre mai de vista. El defensar bé les coses i perseverar en la defensa de les coses, i evidentment de quan es tracta de valors democràtics que interpel·len a tothom, fins i tot aquells que no són independentistes, perquè el que ens tocarà i el que ens toca fer i aguantar a alguns de nosaltres no només interpel·la els independentistes de Catalunya, que també per descomptat, sinó que interpel·la qualsevol que se senti mínimament demòcrata, perquè no té ni cap ni peus que una persona que hagi estat conseller del govern de la Generalitat per haver ajudat a posar urnes en un procés participatiu s'hagi de trobar haver d'anar davant del Tribunal Suprem. Això no té ni cap ni peus per qualsevol que es consideri demòcrata. Per tant, no va només la cosa d'independència, que també, per alguns de nosaltres, indiscutiblement, sinó que va també d'aquells valors, d'aquells drets fonamentals que una societat madura, moderna i democràtica defensa amb ungles i dents i, evidentment, sempre amb arguments. I això és el que, de fet, està passant i per això val la pena i agraeixo que es faci un acte com el d'avui. I la darrera i última cosa que us volia dir en un terreny més estrictament personal, que en part ja l'apuntava al començament de la meva intervenció, que és el ser digne i dipositari en un moment concret, perquè no seré ni he estat el primer ni per descomptat l'últim, ja es veu quin aire agafa tot això, però els que ens toqui puntualment en moments concrets assumir la responsabilitat de representar un país sencer, ho hem de fer d'acord amb el que això representa. I per tant, conscients, i així almenys jo actuaré i hem actuat i continuarem actuant, de que hi ha coses que són les pròpies i les legítimes de la confrontació política, però que hi ha coses que són de tots.
I, evidentment, el que vàreu fer aquí a Arenys en el seu moment, l'any 2009, el que hem fet a continuació a tants altres municipis de Catalunya, també a Taradell, el meu, no? El que es va fer, per descomptat, el 9 de novembre, el que han representat totes les mobilitzacions cíviques i pacífiques que hem fet en el nostre país, el que està fent el Parlament del nostre país i el govern del nostre país en aquests moments, també sota l'amenaça d'aquests òrgans jurisdiccionals que el que els hi passa, simplement el que els hi passa és que ni entenen ni accepten que la democràcia sigui la guia i la pauta pel funcionament d'un país i d'una societat. Això és el que exactament els hi passa. Doncs quan es tracta de defensar això, ho farem i em comprometo avui aquí davant de vosaltres, com no podria ser d'una altra manera, a fer-ho sempre en nom de tots i portant el bon nom de Catalunya i la seva llibertat a tot arreu. Moltes gràcies de tot cor. Això ja ha passat a millor vida, això. Afortunadament. Això ja en parlarem. Bé, escolteu. Jo avui, com en Quico Homs, soc a Arenys de Munt, a casa vostra, que ens la sentim com a casa nostra, després de tantes persones que ens acompanyeu, per rebre el vostre reconeixement i per donar-vos les gràcies. Demà jo aniré a Madrid, seré a Madrid, al costat d'aquest home, d'en Quico Homs, per donar-li suport amb ell davant dels tribunals espanyols. Ho faré amb una posició diferent de la que em va tocar a mi fa uns mesos enrere, gairebé fa un any, el 15 d'octubre de l'any 2015. Segur que alguns de vosaltres hi éreu, allà al passeig Lluís Companys a Barcelona, quan conjuntament amb la Irene Rigau i la Joana Ortega vaig anar a declarar pel mateix tema, per la consulta del 9 de novembre de l'any 2014. Recordo amb una immensa emoció, ho entendreu molt bé, com tanta i tanta gent es va plegar aleshores a Barcelona per donar suport a unes persones que el que havien fet era simplement escoltar la gent i ser conseqüents amb el que la gent ens demanava. Vàrem fer això. Hi va haver molta gent allà, moltes persones, ho recordo molt bé. Doncs bé, jo ara estic, de moment, en una posició diferent. A Madrid demà jo no seré en el tribunal. Jo seré al carrer, al costat del Quico Homs, com vosaltres estàveu al carrer a Barcelona, quan nosaltres també vàrem anar a declarar. I com que vosaltres a Madrid no hi podreu anar, m'imagino, no cal, vaja, no cal. Si algú vol anar-hi, que hi vagi. Però us representarem. A totes les persones que hi sereu d'esperit, que hi sereu de cor, que hi sereu de voluntat, els que hi serem, us representarem amb la millor, diguem-ne, eficàcia possible i amb la millor dignitat possible. Probablement d'aquí uns mesos, gairebé segur, vaja, no gairebé, segur, d'aquí uns mesos altres no anirem a declarar. Ja ens han anunciat que d'aquí uns pocs mesos alguns de nosaltres anirem a ser jutjats per la via penal, perquè diuen que hem delinquit, diuen que hem desobeït en el Tribunal Constitucional. Doncs bé, jo estic convençut que no vàrem desobeir en el Tribunal Constitucional, però deixem-ho de banda. El que estic segur, d'això n'estic 100% segur, és que el que vàrem fer, i per això no hem de ser jutjats per un tribunal, va ser obeir el poble de Catalunya, que ens havia demanat de posar les urnes i de poder votar a favor del futur polític d'aquest país, que Catalunya pogués arribar a tenir un estat per ell mateix,
ens van demanar això. I nosaltres vàrem fer què? Obeir el poble de Catalunya, que és el que ha de fer un demòcrata. Obeir el poble. Això és el que vàrem fer. I ho tornarem a fer, o ho tornaríem a fer cada vegada que calgués. Val a dir que ho vàrem fer com? Ho vàrem fer civilitzadament, pacíficament i democràticament. No ens vàrem convertir en uns hooligans amb el trabuc a la mà. Vàrem anar a dipositar paperetes amb unes urnes. Després de què? Després d'un munt de manifestacions, d'enormes mobilitzacions que ja hi havia hagut en aquest país abans del 14, a Arenys de Munt van començar un munt de coses, és veritat, i en teniu una part del mèrit important. Diguem-ho clar. En teniu una part del mèrit important. Però aquella llavor que vàreu plantar a Arenys de Munt, alcalde, aquella llavor que vàreu plantar a Arenys de Munt, tota la gent que esteu a l'Ajuntament, tota la gent que en aquell moment hi vàreu posar la cara, els que porteu les samarretes una mica desgastades ja. Ja una mica desgastades, vol dir que les heu hagut de rentar alguna vegada ja. Però aquí van néixer un munt de coses, és veritat, i es van estendre per Catalunya. Però recordeu una cosa, ja el 2014, quan es va fer aquell procés participatiu, que en vàrem dir així, ja en aquell moment hi havia hagut grans mobilitzacions a Catalunya. La de la sentència de l'Estatut, el juliol del 2010, amb un paper estel·lar de la Muriel Casals. Muriel, també tu ens vas empènyer amb intel·ligència i amb coratge cap aquí. Gràcies. Ja havíem tingut la gran mobilització de setembre del 2012 i la del 13 i la del 14. I després varen venir les urnes, aquell 9 de novembre. I després, a l'any 15, una altra gran mobilització. I enguany, encara que es pensaven que no, també una altra gran mobilització contra alguns pronòstics. I enmig de tot això, unes eleccions ara fa un any, el 27 de setembre de l'any 2015, que li vàrem dir plebiscitàries, precisament perquè volíem comptar d'una vegada per totes els vots a favor i en contra de la independència. Perquè un demòcrata accepta el resultat de les urnes, li vagi a favor o li vagi en contra. Això és un demòcrata. El que accepta el resultat, no el que impedeix votar. Doncs bé, fixeu-vos, 5 grans mobilitzacions, més la del 2010, Arenys de Munt amb una consulta que es va extendre després a molts municipis de Catalunya. 3 convocatòries a les urnes perquè la gent pogués votar, novembre del 12, 9 de novembre del 14, setembre del 15, i l'estat espanyol ni es mou per seure amb una taula i començar a parlar civilitzadament de com es pot deixar definitivament votar a Catalunya perquè Catalunya pugui apostar d'una vegada per totes pel seu futur, per molts anys i per molta gent. No mouen ni fitxa. No mouen ni fitxa. Doncs bé, per acabar, a part de donar-vos les gràcies, de tot cor, per acabar, si ells no mouen fitxa, si ells recorren als tribunals, si ells mouen la fiscalia, si ells impedeixen sempre que poden, per exemple ara, que algun partit català que defensa la independència es pugui inscriure fins i tot com a partit polític, si ells mouen els fitxes, aquestes sí que les mouen en els despatxos dels ministeris, per muntar operacions Catalunya, que només anaven destinades a una sola cosa, com ara s'ha conegut, que era desprestigiar davant del poble de Catalunya els principals líders sobiranistes del país. Això és el que volien fer, desprestigiar-los a base de manipulacions i de maquinacions fosques, impròpies d'un estat democràtic. Doncs bé, davant d'això que fan ells, nosaltres, amigues i amics, nosaltres, com van néixer les coses a Arenys de Munt, amb bona voluntat, amb majories socials, amb mobilitzacions cíviques, amb esperit pacífic, amb voluntat de radicalitat democràtica, d'immaculesa democràtica i al mateix temps
amb la ferma determinació de que aquest país, després d'haver mogut tantes energies, tanta gent, tants talents i tants actius, ara es mereix poder decidir el seu futur i convertir-se, com tantes vegades hem dit, en una nació lliure entre les nacions lliures del món. Moltes gràcies. La fotografia de nosaltres ja l'heu feta, no? Perfecte. Aleshores demanarem a totes les autoritats que pugin, especialment també a la que ens acompanyen, la Montserrat Carulla, que li agraïm molt que hagi vingut. També al doctor Domènech, que també li agraïm molt, i us vull recordar que el doctor Domènech, junt amb en Moisès Groix i l'Heribert Barrera i en Joan Blanc, van venir a Arenys de Munt a inaugurar el monument a la independència. Malauradament, 3 d'ells ja no hi són, però l'Oriol Domènech, el doctor Domènech sí que hi és. Per tant, els demanaríem que pugin. Cuidado, no se haga daño. I a la resta de la gent, a la resta, tots que esteu aquí, si podeu, apropeu-vos a l'escenari i mirem tots cap al fotògraf que el tenim allà darrere del puntaire. Així serà l'acte de suport de tot el poble de